Honor, arlequinades i arlequinats. Situació complicadíssima després de la derrota davant del líder, el Villarreal B, a casa, que ens manté en zona de descens, però a 6 punts del play-off. Aviam com ho explico, això. Ja sé que avui en dia, a la televisió, per tenir audiència, com més show o exageració dels temes, millor. Avui podria trinxar-ho tot i demanar el cap d'Hidalgo, com alguns van fer divendres a la Nova Creu Alta, o en els darrers dies a les xarxes socials. Però no seria just amb el que hem anat dient aquí des del començament de l'arlequinat ara fa 9 mesos. Mireu, el futbol és sentiment, d'acord, i per tant s'ha d'acceptar i entendre que una important part de l'afició estigui descontenta, enfadada, decepcionada, el que vulgueu. Però els clubs de futbol d'avui en dia són societats anònimes i per tant són els propietaris qui prenen les decisions. I els propietaris del Centre d'Esports Sabadell, preocupats i responsabilitzats amb la situació de l'equip, no pensen substituir Antonio Hidalgo perquè creuen en la seva feina, com Antonio Hidalgo també hi creu. Jo crec molt en el que faig i com ho faig. Estic molt convençut de la manera que tinc de veure el futbol. El futbol no té memòria, no recordarem res, però és el que té. Això va de resultats, de guanyar partits, de ficar-la dintre. Si no la fiques és impossible, però Antonio té un discurs, el tindrà sempre en el món del futbol. Evidentment has de millorar i has de retocar alguns aspectes de com poder atacar aquests blocs tan baixos que són difícils d'atacar. Quan el posen en 5-4-1 és diferencial, és de jugadors, d'un contra uns, de ficar-la, però estic molt convençut del que faig. Jo no em mouré de la meva idea, seguiré jugant de la mateixa manera, segurament amb estructures diferents, que ja ho hem fet des de el principi de temporada, com va ser l'altre dia, que jo crec que la gent veu una situació, però avui en dia són estructures que es van movent constantment amb i sense la pilota, i per aquí no tinc cap mena de dubte, que sobretot perquè els meus jugadors m'han de veure que tinc clar el que vull. Al final no és agradable per ningú que diguin que marxis, sobretot d'un lloc que estimes tant, però la gent paga la seva entrada amb tot el dret d'opinar i de dir el que pensa. No estan contents, és normal, però jo continuaré fent el meu treball, deixant la vida com he fet des del primer dia que vaig arribar. Jo crec que al final aquí hi ha assentat un arlequinat més. Sabem que hem de millorar molt en les situacions sobretot d'encert de cara a gol, perquè si no és impossible guanyar partits, i a partir d'aquí, bueno, respectar al màxim a la gent. Els resultats han d'arribar ja, no tenim marge, cada cop tens més marge, bueno, però marge per reconduir la situació, el de començar a veure i que això és com tot, tu fas una cosa i creus molt en el que fas, quan obtens un resultat. Si no l'obtens, és més difícil de creure. I clar, això és en el moment en què hem de treballar molt amb els nostres jugadors. Ens deixarem tot i més per buscar aquestes coses que dius de la zona d'atac, de tants jugadors de gaire ofensiu que han d'estar més encertats en aquests últims metres. No parem de treballar totes les setmanes i ara mateix la pilota no entra. Jo veig molts dies entrenar l'equip i us puc assegurar que la plantilla creu en el model de joc que vol imposar Antonio Hidalgo. Ja sé que molts dels 2.702 espectadors que van desafiar això de jugar els divendres a les 7 de la tarda, poc els importa veient els resultats que portem en les 6 primeres jornades de les 38 que hi han. El rival era el Villarreal B, el millor equip dels dos grups d'aquesta primera ref footers. Si aquesta jugada arriba a acabar en gol, probablement ara parlaríem d'una altra cosa. El problema no és a la zona defensiva, sinó a l'hora de rematar les ocasions que més o menys es creen. Toni Gavarre no va tenir la sort d'aconseguir el gol i el Villarreal va fer el que no volia l'afició, que és avançar-se en el marcador en una acció que, evidentment, té la seva polèmica. Aquestes petites arribades a l'àrea, la veritat és que eren fàcils de controlar, perquè Guillem Molina, Aleix Coc, Rubio van tornar a fer un gran partit. Però va arribar aquest moment.
Veurem bé la jugada després perquè aquest gol no hauria d'haver pujat al marcador. A l'inici de la jugada hi ha unes clares mans que l'àrbitre no va veure, l'àrbitre assistent tampoc, i el Sabadell va marxar al descans amb aquest resultat de 0-1, que seria el definitiu. No és gens fàcil per Antonio Hidalgo fer canvis quan les coses van així. El Sabadell va jugar amb dos davanters, Gavarre i Caixe, però pràcticament no van intervenir. Aguza la primera part i també la segona va tenir les seves oportunitats. Aquesta resulta molt difícil entendre com és que no va entrar. És que no tens sort, és a dir, en el futbol també hi ha una part que la sort marca el camí. Aguza, que evidentment és un gran fitxatge, no va tenir la sort com a element en aquesta rematada i el Sabadell es va quedar sense l'opció d'empatar el partit. Partit, doncs, amb dues parts, tampoc aquí, aquesta rematada de Moja, és a dir, els jugadors a terra, els jugadors es van quedar molt temps al terreny de joc, van saludar aquell gol nord que havia estat tan crític amb Hidalgo i amb la directiva. Estem en una situació realment difícil. Però el que volem és entendre que el Centre d'Esport Sabadell és un equip que continua generant en els equips rivals opinions favorables. Escoltin, si no, l'entrenador del Villarreal, evidentment l'ex-arlequinat Miguel Álvarez. Nos ha costado, hemos sufrido, porque delante tenemos un gran equipo. Seguro que este equipo, con paciencia, al final es un equipo que estará ahí arriba. Tiene muy buenos jugadores, muy buen entrenador, y ya lo he dicho, me parece que lo dije el otro día en rueda de prensa, tener esta estabilidad a nivel institucional es una suerte para todos los que están aquí ahora, porque tú y todos sabemos cuando hemos hecho cosas muy bien y nunca hemos tenido el apoyo de la gente, ¿no? Entonces yo creo que ahora, con tranquilidad y como lo están llevando el club, el entrenador y los jugadores, pues al final, cuando tú tienes mimbres para sacar las cosas, al final tiene que salir. Lo que pasa es que es verdad que el fútbol es injusto, ¿no? A veces, yo dije, además lo dije de corazón, que este equipo anteriormente ha hecho más méritos para más puntos, ¿no? O sea, no sé, te hablo, por ejemplo, el otro día en Algeciras, la última ocasión que tiene Toni y la tira a las nubes, la mete, gana 0-1, cambia todo en el fútbol, ¿no? Yo le deseo mejor al cuerpo técnico y al Sabadell, ya sabes, ¿no? Que la entidad está por encima de todo. Yo tuve la mala suerte de encontrarme gente, pero al saber lo quiero mucho y creo que tiene una afición tremenda, que a mí siempre me han tratado con mucho cariño, por lo tanto le deseo lo mejor. Gràcies, Miguel Álvarez, per aquestes paraules. I els jugadors també estan convençuts que la ratxa canviarà i que aquesta plantilla, que està feta per estar a dalt, acabarà lluitant per fer el play-off. Nosaltres, doncs, bueno, sabem que l'objectiu era estar a dalt. No està sent així, sabem que estem en una situació complicada, però bueno, s'ha de seguir. La setmana que ve tenim un altre partit. Tot l'equip, des del primer fins l'últim, estem convençuts de que se'n sortirem d'aquesta i no queda un altre que seguir. Nuestro objetivo era uno, pero bueno, al final sabíamos que iba a ser cualquier detalle que iba a significar algo importante, entonces pues es lo que nos está tocando, ¿no? Que ahora a la mínima nos están haciendo gol y a nosotros pues nos está costando más de lo que queremos para hacer gol, porque hoy, por ejemplo, hemos tenido ocasiones como para meter uno o dos goles y meter un gol más que ellos y llevarnos el partido. Y al final lo que tenemos que hacer es estar más unidos que nunca, cuerpo técnico, jugadores, encerrarnos en el vestuario, hablarlos y ver lo que tenemos que cambiar, que nosotros creo que estamos haciendo muchas cosas bien y lo que he dicho antes, ¿no? Pues al final el fútbol muchas veces son detalles, ahora nos está tocando sufrirlos y al final tenemos que cambiar eso como para ganar partidos. Está claro que es una situación que no gusta a nadie, ¿no? A nadie gusta verse ahí en los puestos de descenso, pero yo creo que al final tenemos un buen equipo, tenemos un buen grupo, nos llevamos todos muy bien, nadie pone una mala cara, todos nos animamos, todos ganamos, todos perdemos y al final lo que hay que hacer es eso, estar unidos más que nunca, creer en lo que hacemos, que estamos trabajando bien diariamente y ahora pues si hay que trabajar más, pues se trabajará y si hay que trabajar más y hacer 20 ocasiones más para meter dos goles y meter un gol más que el rival, pues lo haremos y no va a agachar nadie la cabeza, vamos todos a una, vamos remando en la misma dirección y creo que es lo único que queda. Però som tercers per la cua i entenc que costa confiar. Feu-ho, sisplau.
fins que les matemàtiques ens ho permetin. I queda molt per tirar la tovallola. Insisteixo, el barco a Tarragona el portarà Antonio Hidalgo i continuar anant contra ell sabent-ho no ho canviarà. En aquest programa busquem donar la millor informació possible i aquesta és repetir que Hidalgo té la confiança de l'àrea esportiva del club. El que em dol és que molt pocs s'hagin enfadat per les mans en l'inici de la jugada del gol del Villarreal. Hem arribat a aquest punt de fer-nos sang en contra de l'entrenador, de demanar que la directiva espavili, però poc soroll s'ha fet amb aquesta errada arbitral que va canviar el rumb del partit. No estic amagant la realitat. Poso sobre la taula tots els punts de vista d'una situació greu i preocupant que des de la desunió no s'arreglarà. I què estaran pensant els nostres dos primers convidats al plató? Jaume Milà, director esportiu del Futbol Base del Centre d'Esport Sabadell, gràcies per venir un dia com aquest a parlar d'una cosa que també és important, el Futbol Base del Sabadell. Com estàs? Hola, Xavi, què tal? Bueno, abans de res, donar-te les gràcies per tornar a estar aquí un any més. Felicitats pel programa, perquè crec que cada vegada va més i la gent està a sobre i era important tenir-lo. I a partir d'aquí, res, molt content. Estic convençut que se li dona una volta a la situació amb el primer equip i ara xerrem una mica sobre el Futbol Base. L'altre protagonista és Jordi López, a qui avui descobrirem. És l'entrenador del filial. Jordi, tu vas tenir la mala sort d'arribar en ple Covid. No hi ha hagut competició l'any passat a Segona Catalana i avui la majoria d'arlequinats t'estan descobrint. Com estàs? Bona nit. Bona nit. Doncs home, bé, molt, molt satisfet d'estar aquí a formar part d'aquesta família d'arlequinada i amb moltes ganes de començar a treballar. Ja porteu un partit el primer dia contra el Joanenc, clar, la gent diu el Joanenc, Sant Joan de Vilatorrada, al costat de Manresa. I el Sabadell, el filial, el Sabadell B, perdeu 1-0, tot i tenir nombroses ocasions per endur-se els 3 punts. És com el que li passa al primer equip? No sé si comparar-ho o no. Nosaltres venim d'una pretemporada molt, molt bona a nivell de joc, a nivell de compromís dels jugadors, a nivell de creixement d'equip, tenim la meitat de plantilla nova. I la veritat és que vam sortir molt emprenyats pel resultat, però molt satisfets amb el treball dels nois. Jaume Milà, el Centre d'Esport Sabadell ara té tots els equips, un equip com a mínim, a la màxima categoria, és a dir, a la B infantil, cadet, juvenil. Això ha obligat un canvi de mentalitat, perquè ara heu d'intentar mantenir les categories, no? Sí, bueno, no els tenim tots, els tenim quasi tots. El Benjamí l'any passat és l'equip que són els més petits i va ascendre, i per lo de més, sí, la realitat és que tot créixer tant i en poc temps et suposa canvis i estem treballant per fer-lo el millor possible. Ens suposa tenir que incorporar futbolistes que puguin estar al nivell de la plantilla i de les categories. Ens suposa també tenir en compte els futbolistes de la casa i no precipitar-se. A vegades quan puges moltes categories de cop dius, ostres, ara resulta que no hi va el cap, no?, per aquella categoria, i crec que no és el tema. Crec que estem intentant buscar el punt de seguir remant i treballant amb la projecció als jugadors de casa perquè puguin créixer en aquestes categories i alhora, doncs, realment els futbolistes que es puguin incorporar al club que ens aportin un valor afegit que no tinguem a casa. Crec que els nostres companys de realització, amb el Josep Maria Tatxe al capdavant, tenen la foto de l'organigrama, del complex organigrama que té el Centre d'Esports Sabadell, un centre d'esports que té moltíssims equips i, per tant, molts tècnics i molta gent treballant per tots aquests nois i noies que defensen la samarreta del Centre d'Esports, Jaume. Sí, el més important és que tots aquests espais que generen quan necessites diferents llocs de treball s'omplin amb gent vàlida i gent capacitada, no? Jo crec que això és una de les meves feines més importants, que és poder adaptar bé el perfil de persona que ubiquem a cada situació per tal de que després pugui rendir, no? Aquest any han augmentat un altre cop el número d'equips, important perquè hem de donar aquest servei a la ciutat, no?, de que puguin venir tots els nanos que vulguin a jugar al Centre Esport Sabadell. Ha augmentat l'àrea del futbol femení, l'any passat teníem 7 equips, aquest any en tenim 10, és important. Inclús l'àrea del futbol inclusiu està també a l'alça, som quasi 50, més de 50 jugadors, et diria ara, i la veritat és que contents. Jo crec que en relació a l'organigrama, lo important és de tenir un organigrama és tenir gent que pugui treballar en cada funció i que sàpigues que pugui encaixar per fer bé la feina i treballar conjuntament en la mateixa línia. I clar, els socis del Centre d'Esport Sabadell, ara més de 5.000, diran, però si aquí el que ens importa és el primer equip. No,
Després ho parlarem amb el Jordi López, que ell va estar a l'Espanyol. Què n'és d'important pel futur d'una entitat perquè aquesta entitat es consolidi al futbol base, Jaume? Sí, jo crec que aquest és el concepte que la gent ha de seguir o començar o seguir entenent, i és que a vegades estem en un món que hem de tenir, hi ha 10 jugadors bons i aquests 10 són els que han de créixer, i aleshores potser a casa tens futbolistes que amb una bona formació poden anar també cap endavant, i això ens dediquem nosaltres, no? Intentar fer una inversió dintre el que és el futbol base per tal després fer créixer el primer equip sense que s'hagin de deixar ells molts diners. És una mica l'objectiu, jo crec. Abans parlàvem amb Jordi que ets un nouvingut al centre d'esport Sabadell. Com arribes al conjunt arlequinat? Arribo cap a les festes de Nadal, rebo una trucada del Jaume informant-me que hi ha la possibilitat d'incorporar-me en aquest equip, en el filial, i la veritat és que li dono un parell de voltes a casa amb la família i veiem que és una opció boníssima, perquè jo soc rubinenc, soc vallesà, i com a vallesà que soc, Sabadell sempre ha sigut un referent dins la comarca i per mi és un privilegi estar treballant ara amb el Centre d'Esport Sabadell. Perquè si haguessis d'explicar-nos què has estat tu en el món del futbol abans de venir a entrenar al filial del Sabadell, comencem per quan eres jugador. Jo quan era jugador vaig fer tot el futbol base a la cantera de l'Espanyol, vaig entrar a l'Evi i vaig pertanyar a l'Espanyol fins al primer any d'amateur, que en aquella època estava jugant al Vilassar, que era tercera divisió, era com una mena de filial, com un Espanyol C. I llavors, després d'aquí ja vaig saltar altres equips de Banyoles, Blanes, vaig estar a Rugui també jugant, al poble, a Sant Cristóbal també vaig tenir una petita passa. Bueno. I després com a entrenador vaig començar també molt jove, també vaig començar al Rugui, que era l'equip del meu poble, i a partir d'aquí vaig estar molts anys al júnior de Sant Cugat fent tasques d'entrenador des de petits fins a la segona catalana, que vaig portar un parell d'anys, i també de coordinador. L'any passat no vau poder jugar. Bé, vau jugar una cosa que es deia, més o menys, la Copa. Al final vaig perdre també de vista si els vau jugar tots els partits o no, perquè me'n recordo que el primer es va ajornar. És igual. El que queda clar és que no podem tenir el filial a segona catalana, Jordi. No, això està clar. Jo crec que aquest any hem focalitzat molts els esforços en fer una molt bona plantilla per intentar l'ascens, perquè ens interessa que estigui com més a prop del primer equip millor, precisament per poder abastir el primer equip de jugadors que puguin donar un rendiment. També per això a l'hora de confeccionar la plantilla hem fet una plantilla valenta i fidel al model que ha de ser un filial. Sempre hi ha l'opció de ficar 5-6 jugadors més veterans que et puguin compensar una miqueta la joventut dels jugadors i la manca d'experiència que puguin tenir. Però realment després hem sigut valents, fidels, i tota la plantilla és jove i tots tenen el seu marge de creixement per poder ajudar el primer equip. Alguns, però, dels jugadors han estat en dinàmica del primer equip, Jaume Milà, i alguns han acceptat aquest repte de jugar a segona catalana. Podríem parlar una mica d'ells? Sí, això també és molt important, Xavi. Jo crec que aquí, com a estructura de club, estem fent una cosa que costa bastant que passi fora i crec que és de valorar, i és que la realitat és que s'estan intentant promocionar aquests futbolistes des d'Antonio Hidalgo i José Manzanera fins a baix de tot, i aquest any ha sigut un bo exemple. Aquest any hem tingut, jo crec que entre 10 i 12 futbolistes entre filial i juvenil que van començar la pretemporada, i alguns d'ells inclús han sorprès a la direcció esportiva del primer equip i els hi han donat més corda perquè puguin continuar, no? Sense anar més lluny aquesta setmana. Ivan Tebar, que és lateral esquerre del juvenil, a causa de les lesions del primer equip, ha pujat també a entrenar. És a dir, que s'està intentant promocionar això perquè realment és una cosa que existeix i una cosa que pot funcionar i pot anar molt bé, i la nostra feina al final és poder portar els bons futbolistes cap al futbol base del Sabadell per tal que el primer equip, quan es necessiti, els pugui utilitzar i ojalà els pugui promocionar. Tenim algun jugador, com és el cas de Piti Júnior, per dir-ho d'una manera, i en altres que també han decidit que acabaven la seva etapa de juvenil i que potser haurien trobat equips de superior categoria i s'han volgut quedar, Jordi. Sí, sí, també hem mantingut a Marc Vargas, no? Que un jugador que ha estat tota la temporada en el primer equip i ha entrat a convocatòries, i al final, el moment en què no s'ha quedat definitivament a dalt, ha tingut l'opció de marxar, però al final ha decidit quedar-se una miqueta buscant
buscant continuïtat dins el club i sabent que aquí se'l tindrà en compte i l'ajudarem a créixer per intentar poder fer aquest últim salt. Em sap greu que vinguis el primer dia i t'hagi de dir, clar, per tant, o pugeu o no serà complert l'objectiu? L'objectiu general és aquest, això és evident, no ens podem amagar. La segona catalana és una categoria que enganya molt. Té, el que deies abans, no? Joanenc, Sant Joan de Vilatorrada, sí. Bueno, doncs allà hi ha gent jugant que té nivell, que fa molts anys que juga a categories de segona catalana, o primera catalana, tercera, gent del poble tota la vida que acaba ja la seva etapa com a futbolista, està en un nivell final de la seva carrera, però això porta molta experiència i és una categoria que jo crec que pot ajudar molt els nostres jugadors joves a créixer amb altres aspectes de futbol que també són importants i que també hem de controlar. Quins són els equips que més creus que destacaran en aquesta categoria? Doncs he vist a bastants rivals, a la majoria, i crec que hi haurà una molta igualtat al grup, això per començar, i penso que Ripollet ha fet molt bon equip, Castellà també, Gironella també em va agradar molt l'altre dia. Hi ha una sèrie d'equips que estaran lluitant i al final serà un grup molt, molt igualat. El pròxim rival del Sabadell? És el Cerdanyola, Cerdanyola B. El Cerdanyola B. Sí. Un equip similar a nosaltres, també així amb gent jove, i a sumar els 3 punts, els primers 3 punts. Clar, el futbol ha experimentat un canvi de categories, un canvi d'ascensos i descensos. Al final, a la segona catalana, qui puja, qui baixa? El nostre grup som 15 i pugen els 2 primers. Pugen els 2 primers i baixen els 4 pitjors classificats. Des de la direcció esportiva del futbol base, suposo que li heu donat tot el que necessitava el filial i ara haurem de lluitar perquè aquest equip funcioni. Sí, l'objectiu del filial estava clar l'any passat, està també clar aquest any, és la realitat i és el que deia el Jordi, que és intentar pujar de categoria per un tema de principalment de necessitat com a club, no? Per aquesta promoció de la que estàvem parlant. A partir d'aquí, crec que és un any on probablement un gran volum de l'energia l'hem invertit en fer la millor plantilla possible en relació al filial. Tenim jugadors nous, tenim jugadors joves, tenim altres que ja han competit a una o dues categories per sobre i la veritat és que estem contents amb la confecció de la plantilla. És evident que anem veient imatges, també veiem a la segona part del programa hi haurà l'entrenador del juvenil, no penseu que només parlarem del filial, perquè en definitiva jo crec que aquest triumvirat, primer equip filial i juvenil, evidentment amb l'equip femení, que llestimosament va perdre el derbi contra el Terrassa. En els últims minuts va fer un molt bon partit, hi havia molta gent de Sabadell a les graderies, però Terrassa 2, Sabadell 0. És que, noi, això de guanyar un partit, aquest any a Sabadell s'està convertint en un... Bueno, tenim el juvenil, que ens dona alegria, Jaume. Sí, bueno, el juvenil la veritat és que ens està anant molt bé. La veritat, jo crec que és tot un procés. Jo crec que és important no posar-se nerviós, això primer, després veure què és el que fas, veure com ho fas, analitzar-lo i corregir-ho i seguir millorant i detectar si ens falta un jugador que ens pugui augmentar el nivell, detectar si la línia de joc s'adapta o no amb els jugadors que tenim i intentar controlar tot el que podem controlar per tal de poder guanyar els partits. Al final, sentant-nos i diem, hòstia, és que aquest any no guanyem cap partit, segur que no ho canviem. Tens una plantilla al filial àmplia, Jordi, amb capacitat doncs, d'anar afrontant les lesions, les sancions, els problemes lògics que hi ha en una llarga temporada. Sí, la plantilla és àmplia, tenim 22 jugadors i realment, com bé ha dit el Jaume, estem molt contents amb la confecció de la plantilla i tenim molts jugadors que mantenen, o sigui, tenim un nivell molt similar en totes les demarcacions. Doblem totes les demarcacions i tant un com l'altre podria ser titular. Jo he anat veient quan presentaven els jugadors que has fitxat jugadors de superiors categories, per tant, això vol dir que el Sabadell, la gent ara el valora com un futbol base potent i per tant s'arrisquen a jugar a segona catalana? Sí, això sens dubte. Veuen, són jugadors que han jugat a superiors categories, però també són jugadors joves que també veuen aquí la possibilitat de créixer dins un model, dins d'una manera de treballar que els pot portar a debutar amb el primer equip i després és com fer una passa enrere per després fer un salt endavant. La segona catalana com la definiries? Que sé que és difícil. És molt difícil de definir, tu ho has dit. És una categoria, com t'he dit abans, enganya molt, no? Veus segona catalana i penses que el nivell ha de ser baix i que un filial del Sabadell
ha de guanyar fàcil, no? I no és així, són equips de majoria molt, molt cohesionats entre ells, són equips de poble o equips de barri, amb un tarannà molt especial a cada lloc on vas. Tots els equips tenen els seus jugadors de qualitat, tots tenen dos o tres jugadors que han estat a categories superiors i que aporten aquest plus de qualitat, que en petits detalls et pot fer guanyar els partits. I al final és una categoria molt igualada. Crec que tenim sort aquest any al pla de competició que pugen dos equips, perquè normalment sempre l'ascens va per un i després a la segon lloc t'has de jugar una promoció. Que pugin dos és un avantatge i hem d'intentar agafar-nos com sigui aquest objectiu. Només tens un minut per un tema que podríem fer un programa. Hi ha derbis contra equips de Sabadell, que vulguis veure el Sabadell és l'equip a batre, Jaume. Sí, bueno... Un minut, eh? Sí, no, jo crec que també és una motivació extra per nosaltres, no? Sempre som l'equip a batre dintre de la ciutat, és normal, però contents de poder-ho viure i ojalà puguem viure categories superiors amb el filial també. Nosaltres farem una pausa, com sempre fem, a la meitat del programa. Gràcies, Jordi López, per haver vingut. No serà l'última vegada. Molta sort amb el filial. Oblidem ja la derrota i a guanyar el Cerdanyola B. Moltes gràcies. Com dèiem, sempre nosaltres fem una petita pausa perquè tenim patrocinadors. És important que la gent es preocupi del que passa cada setmana aquí a l'Arlequinat a Televisió Sabadell Vallès. A la segona part del programa, a part de Marc Nomen, l'entrenador del juvenil, tindrem la contracrònica. Albert García, la Carla Sánchez i el Joan Muñoz van desafiar la situació a la graderia i ens han preparat la contracrònica del partit que dona per molt. Farem aquesta pausa intentant a la segona part del programa continuar explicant què representa el futbol base del Centre d'Esport Sabadell sense abandonar la important situació que viu el primer equip. No s'oblidin, Antonio Hidalgo continuarà sent l'entrenador del Centre d'Esport Sabadell. Tornem de seguida. Doncs ja tornem a estar aquí, amb el desig que la situació del primer equip del Centre d'Esport Sabadell canviï. Com els dèiem fa uns minuts, vam estar a la graderia de la nova Creu Alta sentint les emocions de l'afició del Centre d'Esport Sabadell. Primer de tot, gràcies per atendre el micròfon de Televisió Sabadell Vallès. Aquesta és la contracrònica de Joan Muñoz. El Centre d'Esport segueix sense guanyar i avui ho intentarà aquí a la nova Creu Alta davant el líder, el Villarreal B, i anem a veure quines sensacions hi ha entre l'aficionat. Bueno, ¿qué sensaciones tienes antes de este partido importante? Un Sabadell que todavía no ha ganado y hoy contra el líder. Bueno, espero que sean buenas, ¿no? Buen día para empezar con tres puntos. El líder, el que sea, el que venga. ¿Cómo ves al equipo? ¿Qué sensación tienes? Parece que le cuesta llegar, que le cuesta generar ocasiones, ¿no? Y gol. También muchos chicos nuevos, cuesta hacer el grupo, pues veremos a ver. Hoy es buen día para dar la cara. Primers 30 minuts a la nova Creu Alta, no es mou el marcador, igualtat tant a l'electrònic com sobre el terreny de joc, on tots dos equips han gaudit d'arribades. De moment, bon ambient a la nova Creu Alta. Bueno, primers 30 minuts, de moment partit igualat, sembla, i aquest Sabadell que necessita una victòria, i ara com ara, sembla que està arribant, li falta encara el gol, no? Correcte, sí, està fent un bon partit, però bueno, el Villarreal es nota que va primer a la Lliga, llavors, bueno, aviam si sí, arriba aviat el gol del Sabadell. Quines sensacions t'està transmetent l'equip en aquests primers minuts, primera meitat, davant un líder que encara no ha perdut? Correcte, bueno, està jugant molt bé el Sabadell, la veritat és que està plantant encara el que dius, al líder, i a vegades bones sensacions, la veritat, però bueno, a veure si cau el gol, que és necessari, una primera victòria del Sabadell a aquesta Lliga, i aviam com va. Igual que la temporada passada, el Sabadell sembla que se li donen més bé els equips de dalt que els de baix, que amb els que hem de sumar punts no els sumem, i després donem més el do de pit amb aquests equips de dalt. Males notícies, a la nova Creu Alta, aquí abans del descans, s'ha avançat el Villarreal B, 0-1, gol de Tassende. Carles, 0-1, semblava que havia entrat bé en el partit al Sabadell, una primera meitat igualada, però se'ns ha complicat tot plegat. Bueno, sí, sembla ser que, com tots els partits, comencem una miqueta dominant, comencem tenint la pilota amb iniciativa, però al final acabem doncs, patint o amb una pèrdua, amb una jugada dolenta, ens acaben marcant un gol doncs, que condiciona el partit. Com has vist aquest gol de Tassende? Un Villarreal bé, que arriba com a líder, imbatut, no? Potser un dels equips més perillosos i aspirants a tot en aquesta categoria. Com has vist aquest primer gol? Bueno, ve d'una acció, d'una pèrdua. Comentaven per allà que era falta, jo no ho he acabat de veure bé. Però el que sí que és veritat és que
El Villarreal és un equip molt complicat, un equip que va totes, que està líder de la categoria, que juga, ja va venir aquí a pretemporada i va fer un gran partit. Llavors, doncs, aquest gol senta malament, però és el que hi ha. Descans a la Nova Creu Alta, malauradament resultat advers pel Centre d'Esports, que perd 0-1 just abans de marxar a vestidors. S'ha fet el primer al Villarreal B. Bé, descans aquí a la Nova Creu Alta. De moment, males notícies. Semblava que havia entrat bé el Sabadell al partit, però el Villarreal B no perdona, no? Bueno, això va d'ocasions, hem tingut també unes quantes. Jo penso que estan jugant bé. No sé, ara estava mirant justament, perquè a vegades miro el Twitter, no?, del Sabadell i tal, i el que jo personalment no m'agrada és que la gent, abans de començar el partit, ja estigui tirant-se a sobre de l'equip. Perquè si juga un, l'altre, que si li dà alguna cosa, jo sota un no ho trobo bé. Jo entenc que puguis criticar, opinar quan acabi el partit, jo ho puc entendre. Però abans de començar el partit, collons, estem aquí per animar l'equip, per apoyar, i després ja farem una crítica del partit. Però no abans de començar, i això no ajuda per mi, eh? Però bueno, però a mi el partit m'està agradant. Home, evidentment, no sé, estan jugant molt millor que altres dies, no sé, estem arribant, estem per les bandes, no sé, a partir d'aquí, bueno, ja veurem. No ha perdonat, i s'ha notat molt aquesta determinació que tenen certs equips en diferents categories, i jo crec que, tot i tenir molt bon equip aquest any, aquest partit no determinarà com anirà la resta de la Lliga, sens dubte. Com l'has vist en aquesta primera meitat el conjunt d'Antoni Hidalgo? Doncs molt bé, un equip molt compacte i una bona pinya. O sigui, han treballat bé, han arribat a porteria, però fins que no entri entre els tres pals, doncs res. Minut 75 a l'estadi de la Nova Creu Alta, es manté el 0-1. Ho està intentant el conjunt d'Antoni Hidalgo, però no aconsegueix generar massa perill en atac. Ho intenta, però segueix la derrota ara com ara davant el Villarreal B. Bueno, minuto 76, 0-1. ¿Qué sensaciones tienes? Lo está intentando el equipo, pero parece lo de siempre, ¿no? Que cuando llegamos a tres cuartos no pasa nada. Sí, parece que ofensivamente no acabamos de atinar y yo creo que es falta de confianza más que otra cosa. Y la gente se pone nerviosa muy rápido, entiendo que los resultados no acompañan, pero creo que tanto Hidalgo tiene bastante crédito, por lo menos para mí, y hay que estar un poquito más apoyando al equipo y menos silbar. Está más a prop al 2-0, al 0-2 que a l'empat a 1. La veritat. No la toquen gens malament, però quan arriben aquí a l'àrea falten idees, falten coses, falten moltes coses, penso jo. Hem vist una mica de tot, xiulets, però també la gent animant, hi ha hagut una mica de tot. És evident que, clar, el resultat no acompanya. Sí, soc de l'opinió que es té que animar. Això de xiular quan acabi la temporada, llavors es posen les notes i es fa tot, però mentre estiguin jugant, es té que animar. Raül, menys de 10 minuts, quina sensació et transmet aquest equip, que avui ho hem intentat, però sembla que passa el de sempre, no? Que arribem a l'àrea i no passa res. Res de res, hem tirat una altra vegada la primera part, la segona més de res, hem canviat Aron, que estava sent el millor de l'equip, i no hi ha solució, no hi ha res a fer. L'única solució és fer un canvi d'entrenador urgentment, i ja des de l'any passat que ja la gent ja ho demanava, i ara ja és que ja no podem dir res més, és a dir, Hidalgo ha de sortir ja. Hi ha jugadors de nivell i no els estem veient. Llavors no és problema dels 5 jugadors, sinó és problema del qui dirigeix l'orquestra. Veiem que marxes de l'estadi, amb quina sensació, que sembla el que serà una altra derrota del Centre d'Esports? No està ben construït aquest equip, i el Villarreal és molt superior. El Villarreal avui és mal enemic, és molt fort. El Villarreal subirà a segunda claríssimamente. I el Sabadell és un equip per a media tabla y ya está. ¿Qué sensación te deja esta derrota? Escuchábamos mucho fuera Antonio Hidalgo. Sí, bueno, me da una sensación de que el equipo no hace mal, no juega mal, pero creo que el estilo no está dando frutos. O sea, el equipo toca, mueve la pelota, busca, pero no fructifica nada. No hay gol, por lo tanto lo mismo, habría que cambiar algo y empezando desgraciadamente por el banquillo. Una altra derrota del Centre d'Esports, no sé, quina valoració fas de la situació actual de l'equip? Escoltàvem ara... Pues naturalment molt dolenta, eh? Jo no... Està veient alguna cosa a la mierda, ja. Juguem un joc molt horitzontal, que sí, que toquem molt bé la pilota, però quan arribem a la línia de tres quarts, pues no sabem què fot amb la pilota. No xutem a porteria, sempre, no sé, ens entretenim, no... Aquest del Villarreal... Aquests almenys, quan ens creiem perill, se'ls veu una de les jugadores, però nosaltres no se'ns veu res.
doncs molt toca de pilota, però no, davant, quan arribem a davant no tenim idees. És un fracàs, això, vull dir que no juguem a res, només mirem enrere, només mirem el nostre porter, només mirem. Vull dir, no juguem a res, algú s'ha de fer, crec jo. Ets partidari d'un canvi a la banqueta? Sí, clar, sí, perquè els 11 jugadors no es poden canviar, doncs s'haurà de canviar l'entrenador, que és més fàcil. Penso que tenim pitjor equip que l'any passat. Juguen, no sé, amb tres centrals i juguem a casa, juguem molt malament, vaja. La gent ja s'està cansant, eh? Vull dir, no ho sé, s'ha de trobar una solució. Sap greu perquè l'Hidalgo, vull dir, ha treballat molt pel Sabadell, però és que arriba un moment que em penso que les coses ja no surten bé. Doncs així ho va veure el públic de la nova Creu Alta. Pels temes de tàctica, si tres centrals, si dos centrals i dos a les bandes, mirin el Twitter de l'Adrián Arroyo, que va fer una explicació molt clara de la complexitat que el futbol avui en dia té. No és tan fàcil allò del 4-2-3-1, tot té variacions en funció si tens la pilota. Si no la tens, també és bo que no ens quedem només amb el resultat, sinó amb les sensacions que dona l'equip. Mar Nomen, entrenador del juvenil del Centre d'Esport Sabadell, gràcies per acompanyar-nos a la segona part del programa, gràcies per venir. Què tal, Xavi? Bona nit. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i estar aquí com un arlequinat més. Pensant que aquest equip reaccionarà i estarem a dalt a la part final de la temporada? Sense cap dubte. Al final tots creiem en l'equip, tots creiem en l'entrenador i estem segurs que això acabarà traient-ho endavant i l'equip tirarà com ha de tirar. Si ara jo et digués, fes una radiografia de qui ha sigut Marc Nomen en el món del futbol abans d'estar entrenant el juvenil del Sabadell, què ens explicaries? Doncs com a jugador la meva vida és molt curta perquè vaig acabar, em sembla que com a Levi, porter de Levi del Sant Cugat. Vaig passar per diferents esports i quan estava estudiant la carrera, jo era aficionat al futbol, òbviament, i seguia doncs, molts equips de primera divisió, m'agradava molt la Premier League. Em truca un dia un amic i em fa la proposta d'entrenar en un equipet de nanos de 5 anys en el Mirasol, al costat de casa meva. Ja us vaig fer un parell d'anys allà, em va agradar, vaig començar a estudiar els cursos d'entrenador, llegir molt, a veure encara més futbol, i a partir d'aquí vaig fer un parell d'anys al júnior, vaig passar després 4 anys en el Sabadell, que tinc un gran record, passant per totes les etapes diferents, i inclús sent també coordinador de cadets. I ja després, un cop vaig plegar del Sabadell, vaig estar un any amb el projecte de l'Andrés Iniesta Methodology, i a partir d'aquí ja vaig fer el salt a la Xina, on he estat 3 anys com a entrenador a Wuhan. La Xina, un dia jugaran molt bé, perquè el futbol és és com un extraescolar oficial, no? Per dir-ho bé. Exacte, el president de la Xina, el Xi Jinping, va instaurar que el futbol fos una assignatura més, ell hi creu molt, li agrada molt, és un gran aficionat al futbol, i fan moltes hores. Moltes hores. Ells estan acumulant tantes hores que et dona la sensació que només per volum acabaran fent bons jugadors i donant a parlar una mica, no? Com a país i com a equips. El Jaume Milà, una de les coses bones de la derrota contra el Villarreal, si és que podem trobar una cosa bona, és que va jugar uns minuts estals, en una posició totalment desconeguda pels que veiem habitualment estals els últims temps. Això és important pel futbol base, no? Sí, això és fonamental per nosaltres. Jo crec que David Estals és un jugador que és tan versàtil jugant, té tanta capacitat, que segurament té aquest avantatge que pugui jugar a diverses posicions i que totes ho faci bé. No? Per nosaltres és fonamental que els jugadors de la base puguin tirar cap endavant i tant. I resulta que Marc Nomen va ser el primer entrenador d'Estals o com va anar això, l'infantil? Així és. Jo quan entro en el Sabadell faig un any amb un infantil i un Alevi, l'any següent repeteixo amb l'infantil B i fitxem el David Estals. Va ser el seu primer any, la seva primera temporada com a arlequinat i el recordo ben petit, era ben petit i el fèiem jugar d'interior o d'extrem, però ja tenia una capacitat, un talent, era fora de sèrie. En algun moment s'ha plantejat aquest any que no es quedés a la primera plantilla i continués buscant la confirmació en un equip on, com es va intentar l'any anterior al Prat? No, jo crec que bueno, això principalment és un tema, que gestiona José Manzanera. Jo el que sí que sé i us puc dir és que el David sempre ha volgut jugar a la primera plantilla al Sabadell
i que ell té clar que és un procés llarg i dur fins fer-te un lloc a una estructura professional, però que estem tots convençuts que ho aconseguirà perquè té molt, molt de nivell. I aquesta posició que el vam veure, no? Que va sortir com de lateral esquerre carriler, per dir-ho d'una manera, en un moment que el partit estava trencat i va fer moltes coses bones, Marc. Bé, el David és un jugador que entén molt el joc i té la capacitat de donar continuïtat, té la capacitat de desbordar, sap jugar bé amb les dues cames, té visió de joc, vull dir, té molta adaptabilitat a el que li demanis. Estals, Altimira, això suposo que us fa sentir bé el fet de veure el progrés que ha fet Sergi Altimira en el món del futbol. Sí, és un cas molt, molt particular, però alhora molt semblant a David, no? Un jugador que és veritat que no portava tota l'etapa del futbol base Sabadell perquè només ha fet un any, però quan s'incorpora Sergi Altimira i es parla amb el seu representant i se li explica el projecte, un dels principals objectius i el fet pel qual ell ve cap aquí és poder tenir aquesta possibilitat d'anar a la primera plantilla, ja sigui acabant directament l'etapa juvenil i entrant, i sabent que això és molt difícil, o fent aquest pas previ que crec que és molt important i que hi ha diversos jugadors que ara mateix l'estan fent, que és el de sortir cedit a un equip, ser protagonista, créixer, conèixer el futbol amateur, conèixer el futbol jugant amb gent de 30, 32 anys, 28, i ja et dic, l'any passat va fer una temporada increïble a Granollers, va jugar molt, i aquest any s'ha guanyat el lloc, molt contents. Tornem al juvenil, l'any passat una temporada atípica pel Covid, però amb això dels subgrups el juvenil va acabar guanyant el camp del Barça i va guanyar a l'Olímpia l'Espanyol. Ara ja tots junts, això va de debò, tot i així, últim partit, Sabadell 4, Atlètic Balears 1, amb dos gols de Xavi Moreno i dos del Roset del juvenil que va fer la pretemporada amb el primer equip, Adri González. Estàs content amb l'equip que t'han ajudat a confeccionar, que és llarg i amb molts jugadors de molts llocs? Sí, estic molt satisfet. Hi ha una feinada al darrere per muntar aquest equip. Tot el que ens ha pogut proporcionar el Jaume i la gent de l'Scouting, doncs ha conformat aquesta plantilla que és jo crec d'un nivell més que satisfactori per la categoria. Clar, quan parlem dels equips només parlem de l'entrenador, però a part del Marc Nomen hi ha l'Agustí Peralta, el Josep Pasqual, el Pau Trias, el José Rodríguez i el Dani Rodríguez. L'estaf és, avui en dia en el futbol, és necessari i imprescindible. És fonamental. És fonamental rodejar-te de gent que pugui sumar molt, que tingui molta capacitat en la seva àrea d'influència amb l'equip i la veritat és que estic encantadíssim amb els meus col·laboradors i amics, perquè és que tenen una capacitat de treball i de sumar decisions, experiències, bé, són un 10. Sense ells segur que no estaríem on estem. I quina és l'aspiració del juvenil del Sabadell aquesta temporada? Sincerament, l'aspiració del juvenil jo crec que és anar a San Francisco i fer un bon partit. San Francisco-Mallorca, que és el pròxim partit que té el Centre d'Esport Sabadell i que, per tant, aquests partits, quan vas a Mallorca, com que viatgeu mateix? No. Sí, el mateix dia jugueu i torneu. Correcte. I això, vulguis o no, també per ells, quan venen aquí, no? Aquest tipus de viatges són aquells partits difícils de que tothom estigui concentrat i físicament bé. Exactament, ja vam sortir fa una setmana al camp del Saragossa, són 4 hores de bus, has de fer parada per dinar, arribes, no coneixes el camp, les instal·lacions... Tot això deriva en que hagis d'entrar amb bon peu al partit, hagis de connectar-te ràpid i estar a un nivell alt competitiu, i ens haurà de passar el mateix a San Francisco. Bueno, tornem a el que deia. Tu de moment només penses en el pròxim partit. Totalment. Sí que hi ha un objectiu final que és mantenir la categoria, però ens agrada mirar a prop, ens agrada centrar-nos en el que hem de fer cada setmana, ens agrada intentar treballar el millor possible i fer-ho com s'ha de fer al cap de setmana per poder treure els punts. Com li dèiem al Jordi López, et deus saber bé el nou reglament, qui puja no, perquè esteu a dalt de tot, qui juga Copa del Rei i Copa de Campeones. I quants baixen, que això és el que ens preocupa. Exacte. Bé, amb Juvenil Divisió d'Honor aquest any hi ha un format diferent. Quan acaba la primera volta, els 4 primers més els 4 millors cinquens participaran durant la segona volta a la Copa del Rei. I aquest any som un grup de 18 equips i els 6
pitjors classificats baixaran a categoria nacional. I fins ara podríem dir que s'estan complint les expectatives amb els resultats que hi ha hagut en aquestes primeres jornades? Bé, jo sincerament m'agradaria dir que m'agradaria tenir més punts, perquè treballem molt dur cada setmana i intentem fer-ho el millor possible i competir tots els partits, però podem estar satisfets de que el nivell de joc, des del punt de vista de que és un equip nou, el nivell de joc és bo, els nanos estan treballant bé i estem traient uns punts que són molt bons ja des de l'inici. Ara m'agradaria recordar que tenim engegat un sorteig on sortegem aquesta mascareta i la bufanda del Centre d'Esport Sabadell. El temps va canviant i per tant la bufanda anirà molt bé i la mascareta és necessària i imprescindible per continuar anant als estadis de futbol. I ja sabeu que heu d'interactuar a TV Sabadell, el compte de Twitter de la Televisió Sabadell Vallès, amb les etiquetes L'Arlequinat, sense apòstrof, i TV Sabadell Vallès, donant l'opinió de com veieu el potencial de la plantilla. Insisteixo, intenteu obviar els resultats que hi ha hagut fins ara, és a dir, us dona confiança aquesta plantilla? Reaccionarà aquesta plantilla? Hi ha un equip per realment aspirar, com tothom diu, rivals inclosos, que aquest equip ha d'estar a la part alta al final de la temporada? M'agradaria molt que ens ajudeu a fer important aquest sorteig que fem cada setmana a l'Arlequinat. Aquesta setmana donem una setmana més de marge per anar recollint declaracions de tots vosaltres al voltant de la plantilla del Centre d'Esport Sabadell. Aprofito, Marc Nomen, el Sabadell reaccionarà? Estic segur que sí. D'acord. Jaume Milà, el Sabadell reaccionarà? Segur, seguríssim. Perquè si s'incorporen ara al programa, sabran que Antonio Hidalgo continua sent i serà l'entrenador del Centre d'Esports Sabadell. Ara em vaig a posar un fregau, que diuen en castellà, perquè tens 24 jugadors segons la llista oficial. Correcte. I amb si m'equivoco o no amb els cognoms, Gilboy, Roma, Tebar, Català, deu ser Tenorio o Tenorio? Tenorio. Tenorio. Així que també ha jugat amb el... ha fet pretemporada. Recordo que es va lesionar a Sant Oleguer contra l'Europa. Sí, correcte. Pobre nano, vull dir, perquè l'important no és només anar a veure alguns partits, sinó anar-hi sempre i estar pendent del que passa en el Centre d'Esports Sabadell. Hugo García, Eric Viti. Era el Viti, Alejandro Luque, Adrià González, Diego Moral, el Xavi Moreno, l'Adrià Peña, el Luis Ernesto Guzmán, el Pierre Catona, Brito, Ruiz, Adarve, Alessandro, Filippo, Ballaro, Navarro, Gerard Treceño, Casas, Planes, i ara aquí ve el número 22, si m'ho dius tu, la G. La G Xauqué. G Xauqué. Correcte. Això, i d'on ha sortit aquest jugador? Mira, aquest nano, a més és juvenil de segon any, és xinès, bé, ens el van oferir un dia que vingués a provar amb nosaltres, i és un extrem amb molta capacitat. Ara mateix no pot participar per un tema que no té els 18 anys, però és un jugador molt potencial i que crec que ens ajudarà a pujar el nivell competitiu de la plantilla. I ens queda el Vicenç Valentín i el Ian González. No sé si em deixo algú, perquè aquesta plantilla està tancada o... Sí, bé, aquí hi ha un tema, el Luis Guzmán, que havia sigut un dels nostres porters, ja no hi és, i ara estem amb un altre porter que es diu Joan Altés. Quan tu veus el Barça, l'Espanyol, digue'm altres, l'Adam, qui està per sobre de nosaltres a Catalunya amb estructura de juvenils? Bé, jo crec que les plantilles a dia d'avui de Barça, Espanyol, Girona, Adam, Cornellà i et diria que Mallorca són molt bones plantilles. Són molt bones plantilles. A mi, per exemple, la de Zaragoza em va agradar també molt, tot i que nosaltres els vam plantar cara i els hi vam guanyar. Però diria que més o menys aquests 6 o 7 que té nombrat abans són els que tenen millor estructura i millor plantilla que nosaltres. Divendres passat es va fer un acte de reconeixement als socis d'honor de les dues últimes temporades, perquè la Covid ens va impedir fer-ho abans. Dos noms il·lustres del que ha estat el Sabadell anys i anys, Antonio Martínez, en Pau Descansi, i el Josep Maria Sabater, que ho ha estat tot, Jaume Milà, en el futbol base. Jo quan vaig començar a fer de periodista, que no tenia ni 17 anys jo, i em faré 62, ja hi era Josep Maria Sabater. Sí, el senyor Sabater nosaltres li tenim molt apreci i molt carinyo, perquè és d'aquelles persones que sempre hi són, no? Quan és el mes de gener a les 8:30 de la tarda, poca gent vol pujar a Olímpia perquè fa molt de fred, i el senyor Sabater puja cap allà, els caps de setmana la Levi...
el veu al Sabater, bueno, és una persona molt estimada per nosaltres perquè té molta relació amb el futbol base també i a part, si no m'equivoco, ha estat vinculat durant molt de temps també. Estem veient la família d'Antonio Martínez, aquella persona que amb el seu saber fer tenia tothom a la llotja, a les escoles, a tothom que venia a la nova Creu Alta. Ara veiem el Josep Maria Sabater ja amb els nets. És molt important que no perdem de vista la història del Centre d'Esport Sabadell, que portem 118 anys en això del futbol i que ara que està societàriament el club ben estructurat, que els inversors posen diners, que les empreses aposten pel Sabadell, que la ciutat ha fet un gir cap a la nova Creu Alta i són més de 5.000 socis, ara va i no guanyem partits. Però el futbol és així, perquè si el futbol mai dos i dos fan quatre. És que és impossible. Vull dir, les matemàtiques amb el futbol, Jaume Milà, no, tu t'has esforçat per fer un gran juvenil, també un gran filial, un gran femení, i els resultats són els que són. No, això, per això imagino que és un dels factors per què ens agrada tant, no? Perquè és a vegades sorprenentment positiu i a vegades sorprenentment negatiu el resultat, però bueno, ja et dic, el missatge és aquest, no? Que controlis tot el que puguis controlar i a partir d'aquí, com tu dius, Xavi, no podem fer matemàtiques perquè no saps mai si la pilota t'entrarà o no. Clar, ara la gent em pot dir, clar, i tot el que va passar, i el Hidalgo Betellà, i el directiu Espavila, vull dir, posem-ho, sisplau, perquè en definitiva forma part del futbol, per això la gent va, vull dir, tu vas a futbol per alguna cosa, si no et quedes a casa, no? Alguns van marxar abans d'acabar l'hora, hem de conviure amb que la gent està enfadada perquè venim d'un any en què no es va poder anar a futbol i l'equip va acabar perdent el futbol professional, això la gent ho té al cor, però escolta, l'equip és nou, no, Hidalgo i Juvenal són idiosincràsia del Centre d'Esport Sabadell i si els accionistes, els inversors posen diners i creuen en aquest projecte, hem de tenir una mica de paciència. Ara, expressant-se, no hi ha cap problema, eh? Vull dir, aquí la gent té tot el dret a dir el que creu que hagi de dir perquè per això anem a futbol. Ara fem-ho amb educació. Hidalgo Betellà no és cap insult, és una desconsideració, si voleu. Directiva Espavila tampoc és una frase dura, vull dir, en definitiva, venen dies complexos si no es guanya a Tarragona, o com a mínim s'empata i es fa un bon partit, i sobretot si no es guanya a casa contra l'Atlético Sanluqueño. És a dir, sabem on som, eh? No, o sigui, aquest Hidalgo continua, és perquè encara es creu, com ell ha dit al principi del programa, amb possibilitats de fer reaccionar aquest equip i que al final tots aquests 18 jugadors que s'han incorporat a la plantilla acabin doncs, fent un bon futbol, perquè l'altre dia, la primera part, jo crec, marnament, que el Sabadell va fer una bona primera part fins al gol del Villarreal. Sí, sense cap dubte, ja ho veníem parlant d'abans. Jo crec que el Sabadell porta bons partits, ha dominat en diverses fases a molts dels rivals i al final és una qüestió de tenir una mica més d'encert a l'hora de rematar porteria i quan això comenci a passar estic segur que la dinàmica serà molt més positiva i l'equip estarà on té que estar. Ens han quedat, Jaume Milà, perquè se'ns està acabant el programa, moltes coses per parlar, ja ho farem un altre dia. El Sabadell ara té molts jugadors de fora que venen, heu de pensar en taxis, amb els pares que els portin. Vull dir, hi ha molta feina de logística que potser no sé si tothom ho té clar. Sí, sí. Perquè ara es posen nerviosos, perquè ara jugar al Sabadell no és tan fàcil, tot i que heu crescut amb equips, però vull dir... No, al final la feina de logística és de bojos, aquesta és la realitat. Intentem organitzar-la el millor que podem. I després amb les variables que et surten que a vegades no pots controlar, no? Ostres, ara aquest equip resulta que ja el tens tancat però t'interessa incorporar aquest jugador, ara hi ha aquest jugador que estava jugant al Barça i a última hora s'incorpora cap aquí i has d'anar quadrant coses, però bueno, per això l'organigrama que hem presentat abans, Xavi, perquè no passin aquestes coses. Gràcies, Jaume, per haver-nos acompanyat. Gràcies a tu. Normalment, moltíssimes gràcies i molta sort amb el juvenil que la gent està molt pendent, perquè venim d'uns anys bons. Gràcies, moltes gràcies. I gràcies a vostès per acompanyar-nos una setmana més a l'Arlequinat. Dissabte, Via Crucis a Tarragona. Esperem que l'Imperial Tarraco visqui la primera victòria aquesta temporada del Centre d'Esport Sabadell. Gràcies per la seva atenció. Tornem dilluns.